that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Ja no tenia temps de plantejar-me la incertesa. El primer cas de coronavirus d'una resident a Barcelona que treballa a Badalona. La celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España. El llegar al pico no implica haber controlado el problema. El llegar al pico implica que tenemos que redoblar los esfuerzos. Badalona fa un pas més en el procés de desescalada i entra... Catalunya entrarà aquesta mitjanit en la fase de represa després d'estar durant tota la jornada d'avui. Hola, guapa, te traemos la comida. Bájate dos bolsas, porque hoy hay 5 más 5 más 5, 15. Venga, vale, tranquila, hasta ahora. Adéu, hasta ahora. Jo vaig conèixer abans la plataforma Som Afectats de la Vivenda. Jo tenia problemes, abans de tot això fa com 10 anys o així. I vaig tenir sort que m'ho van arreglar. Abans d'això vaig ser afectada de l'incendi de Sant Roc. De tot això, de l'incendi, tot això, he après que si no lluites, si no ajudes, si no fas moltes coses, no, a la vida no aconseguiràs res. Sempre has d'estar lluitant, ajudant. Bon dia, Salva. Hola. Què tal? Nosaltres portem 50 anys al barri treballant. Llavors, tot el que és pobresa, situació de precarietat, de falta d'oportunitats, de drets, així, doncs, d'alguna manera has estat visquent moltes situacions difícils de molta gent. Quantes fotografies? Dues de cada. Dues de cada. I quants grups seran? Nou. Nou. En el moment que es produeix la pandèmia del Covid-19, això sobrepassa la nostra història. Per dir-ho d'alguna manera, et sorprèn tant de tal manera que dius tu, com podrem continuar endavant recolzant a la gent, ajudant, com podrem sortir-nos a tots d'això? ¿Qué quieres? Mañana de uno. ¿Lo que traes? No le gusta. Vale mal, dice. Te buscamos. No, jo estic afectada en un ERTE, vaig estar la primera setmana a casa i quan van dir que estaven fent de voluntària aquí a Sant Roc per repartir menjar o així, em vaig apuntar a dir que sí, que jo no volia estar a casa i si era per ajudar la gent o així, que sí, que encantada. A mi va arribar uns mesos que em van ajudar i jo també volia donar el suport que em van ajudar a mi, jo també volia. Aviam com anirà avui. Sí, descarreguem ara. Macarrons. Bueno. S'ha d'encendre una llum, és el constituir-se la xarxa solidària de Badalona. Això, la veritat, va ser també un moment important, dic, eureka, perquè era ajuntar-se les forces, entitats de tot tipus, entitats socials de la ciutat, i també era ajuntar que una empresa, que és la Francesc Roca, ens posés sobre la taula fer gratuïtament servir tots aquests aliments, no? Que en aquest moment em sembla que hem servit 35.000 àpats. A la tapita, cara baixa. La gent estava contenta, tu les trucaves, ells baixaven recollint el menjar, i a vegades anàvem caminant als carrers i venia persona a preguntar-te què és això, que es volien apuntar, tu els apuntaves. Hi ha gent que sí, que et diuen que estaven molt malament, que no han cobrat un ERTE, que no tenien res per viure,
I això li entrava el menjar així, estaven agraïts. Pujo al Diego, al tercer, al segon quart. Gràcies. Però la solidaritat és un valor que, davant de l'adversitat, continua funcionant, no? I veus que és la base de les relacions humanes, no? Estar proper de l'altre i compartir moltes vegades el que a tu també pot passar, o si ho compartim, doncs la cosa sembla que és més suau. Penúltim dia, el dilluns que ve ja acabem. Divendres, dissabte, diumenge repartim avui. Que a partir del dimarts, que és l'últim dia que tindran menjar, que vagin a serveis socials, imprescindible que vagin a serveis socials a dir que fins ara tenien aquest menjar i ara ja no el tenen. Ara hem acabat el del menjar preparat i jo vull seguir fent de voluntària i ara estem mirant per ajudar la gent per tramitar-lo a l'ingrés mínim vital. La ciutadania organitzada arriba on arriba, però quan es produeix una situació d'emergència a tots nivells com és la d'ara, no n'hi ha prou en les entitats. Ara a Catalunya o a la ciutat hi ha un moviment d'entitats així, però tant les administracions, tant el govern de Catalunya com l'Ajuntament de Badalona s'ho han de prendre molt seriosament, això. Hem de donar una resposta a l'alçada d'una situació d'emergència social. Moltes gràcies.